Us hem dit al principi els protagonistes de qui sou valtres. Per tant, jo ara vindré aquí amb el micro i podeu començar a intervenir, a fer-los preguntes, reflexions, bé, que... molt bé. Sí. Queda bé? Doncs... 30, quasi. Home, no em vas a parar. Podeu doncs fer intervencions, preguntes, dubtes, reflexions, aneu aixecant el braç i... Vale. Aneu aixecant el braç i us aniran acostant al micro i aneu anant compartint tot les, el que vulgueu amb elles. Les difícils les contesta l'Anna Simó. Ah, no, ella que és la gran. Ah. Jo que sóc la gran. Per tu, eh? Mira, la pregunta és per tu. Veus? Fàcil, eh? Que és molt tard. No, no, és fotuda. Va. Jo em pregunto, com a ciutadà, no tinc dubtes de que guanyarà el sí i de carrer, però bueno, és opinable. Però jo la pregunta és, al cap de les 48 hores famoses que ja es pot declarar la República Catalana, hi han fets, perquè la història ho marca a altres països, s'ha de prendre control del port, de l'aeroport i certes infraestructures. No tenim exèrcit, tots ho sabem, només tenim Mossos. Com s'han plantejat al Parlament què fer? Perquè podem anar allà a prendre possessió i ens pot estar esperant un escamot armat fins a les dents, eh? Perquè, per cert, que no heu dit res, no sé per què, però hi ha unes quantes, no gaires, però unes quantes unitats, tancs i vehicles blindats amagadets per Lleida. Sí, sí. Clar, són tan llestos que no s'han adonat compte... Tancs no. No, no, sí. Vehicles blindats i algun tanc. Algun Leopard, sí. I són tan burros, tan rucs, que no s'han adonat que no ens cap servei d'intel·ligència. El Google Earth els ha descobert, des de l'espai. O sigui, estan retratats. Bueno, doncs vull que em contesteu, perquè clar, aquí sí que és un xoc de trens. En el moment d'anar a prendre el control del port o de l'aeroport, què fem? Molt bé. Ho situava la Marga, la Magda, abans, i penso que és important. La llei de transitorietat, que encara no està presentada en públic, perquè encara no ha fet 18 anys, això era molt, molt masclista, no? Però que es presentarà, òbviament, i s'aprovarà en el seu moment donat, és la llei, per això se'n diu de transitorietat, que precisament la seva pretensió, després explicaré per què dic pretensió, és regular tot el que és el marc jurídic institucional amb el que ens hem de moure i amb el que haurem de viure i fer la vida quotidiana i normal des de la declaració d'independència fins a l'aprovació de la nova Constitució de la República Catalana. Aquest espai de temps, ara que ningú em pregunti quants mesos serà, i ara explicaré per què no puc dir quants mesos serà, aquest espai de temps hem d'estar regulats i hem d'estar organitzats. Aquesta llei, òbviament, aquesta llei de transitorietat, no s'ha fet sentats en una taula pensant a veure què ens agradaria, què no, què sí, no. És una llei que s'ha fet recollint coses que ja existeixen, retallant coses, incorporant coses que ens han prohibit, perquè és una llei de transitorietat. No pot ser una llei que marqui, que defineixi ja el futur, perquè allò haurà de fer-ho la propera Constitució. Però al costat d'aquesta llei té que haver-hi un pla d'implementació d'aquesta transitorietat. I per tant, govern se li ha demanat, i jo vull pensar que ho està fent, se li ha demanat com apliquem aquesta llei, quins són els punts, les línies vermelles que hem d'entomar, quins són els perills que hem d'entomar, etc etc. A mi el que menys em preocupa en aquest moment són els dos carros blindats que hi ha en Porai. Perquè, entre altres coses, perquè la CUP va presentar una moció al Parlament que va ser acceptada amb els vots dels aquí presents de desmilitaritzem Catalunya, d'acord? I per tant, això ho desmilitaritzarem. Ara bé, hi ha una cosa que sí que té que quedar clara. La llibertat no és gratis, i tots els que esteu aquí ho sabeu. Vull dir, pensar, nosaltres tenim la llei de referèndum, tenim la llei de transitorietat, seran lleis que seran aprovades legalment i legítimament pel Parlament català, per la majoria independentista, i possiblement algun altre vot tindrem, possiblement algun més suelto. Ara bé, no podem dir i que ningú pensi que això ens llevarem membres d'una monarquia i ens llevarem a l'endemà ja republicans. De cor i de cap, sí, però la pràctica, construir la república costa. Per què?
perquè tot el que nosaltres farem serà il·legal cara a Espanya. Nosaltres tindrem la nostra legalitat, les nostres lleis, que com s'ha dit abans, són les que haurem de defensar, les que aplicarem i haurem de defensar. I possiblement haurem d'anar a l'aeroport. Això els hi tocarà als de Barcelona. Vosaltres us tocarà altra cosa que estigui més a prop. Potser us toca a Vandellós, vosaltres. Teniu aquí al costat. Ja ho veurem, m'explico. Ara bé, no hem de pensar, quan l'Anna ens deia no tenim por, vol dir que tenim tanta por que ho estem preveient, intentant preveure tot. Perquè això de no tenim por, i la CUP sabeu que ho diem, i tenim una sabarreta que diu sense por, vol dir que amb seny i amb coratge el que anem a fer és tan gros i té tants problemes que qui no tingui por vol dir que és un eixelebrat. Ara bé, la por la pots traduir amb immobilització, amb que ell et mengi i et mossegui, o la pots traduir amb som-hi, endavant, sé tot el que pot passar, per això ens estem dotant de lleis, per això ens hem donat de mecanismes, per això ens estem dotant d'organització, de mobilització, perquè precisament perquè sabem que no serà fàcil, perquè la llibertat no és gratis, ho hem de fer-ho convençuts, organitzats, ordenats, pacíficament, organitzadament i tirar endavant. Perquè així serà. Europa i el món estan esperant a veure què fa el poble català. Ningú ens reconeixerà abans de que nosaltres fem el pas, perquè mai s'ha fet, perquè mai s'ha fet, ni els irlandesos, ni els canadencs, ni tots els que posem d'exemple de la resta del món, mai ningú els ha reconegut abans de fer les passes. S'han de fer les passes. Aquesta famosa comissió de Venècia, que us sona, no?, perquè tothom diu la comissió de Venècia, ningú sap el que vol dir, però és igual, la comissió de Venècia, la comissió, com el coco, el lobo, la comissió de Venècia. Bueno, la comissió de Venècia té unes normes i un estatut de normes bàsiques, que és el que abans ens deia l'Anna, de que diu com s'ha de fer un referèndum perquè pugui ser tingut en compte. I ha de ser ordenat, ha de ser legalitzat, ha de ser embolcallat per unes normatives i uns criteris clars, ha de ser pacífic, ha de ser majoritari, tal. Molt bé, com que el nostre referèndum serà així, algú ens reconeixerà. Perquè penseu una cosa, Europa està ple de nacions sense estat com la nostra. No som els únics, no som l'única nació d'Europa que no té estat. Heu sentit parlar mai dels corsos? Heu sentit parlar mai dels bretons i les bretones de la Bretanya? Heu sentit mai parlar del nord d'Itàlia? Heu sentit mai parlar de Baviera? Vull dir que Europa està plena, com que és una Europa fictícia i les fronteres són fictícies, és una Europa que està plena de nacions sense estat. I per tant hi ha molts estats que els hi fa una mica de xirimiri que nosaltres ens hi posem. Per què? Perquè som un exemple, podem ser un exemple de com les coses es fan ben fetes, amb calma, tranquil·lament, però amb decisió, i precisament perquè tenim por, amb coratge, amb decisió i amb energia, per nosaltres dominar la por i no la por que ens domini nosaltres. Això sentiu tenir seny a Catalunya. A veure, jo només...